Einar Skinnarland? Liv Tronstad. Hola. Ascendis, per favor. Vostè viu a Rukkan? Sí. I treballa a Bemorg? Vull que torni a la fàbrica. Per a què? Per a intel·ligència. Acaba d'arribar així. Què li ha dit al capatàs? Que me n'anava de cap de setmana. Aleshores, tornarà a la fàbrica dilluns. No hi arribaria a temps? Brun, he de parlar amb tu. Però no. Ahir se'n van emportar el meu germà. Crec que en realitat em buscaven a mi. Hola, te n'has d'anar. Ara mateix. Sí. Què faràs tu? Tens xocolata? Colla d'idiotes. Ens morirem si ens mengem això. No es mor ningú per menjar un poc de molsa. Menja't la molsa, Einar. Merda! 9 quilos en el buc, al costat dels motors. 45 minuts després de salpar. Divendres és el pitjor dia. Eixe dia, el transbordador sempre va ple. Has sentit el que he dit? Has preguntat això de divendres? Coneixes algú que ens pugui ajudar a endarrerir el transport? Sí. A veure si ho podem deixar per a diumenge. Esta nit, Rolf i Nut et recolliran amb un cotxe. Només en sereu 3. Hi ha 4 guàrdies al moll. Al transbordador no hi ha guàrdies, però pot ser que la tripulació acabe fent nit a bord. El bot està a només 400 metres del moll. Bé, No serà complicat arribar-hi sense que vos vegin, però pot ser passar del bot al transbordador siga delicat. ja. El meu veí anirà a bord. Em vas demanar que canviara el dia perquè els divendres va ple. Sí, ja ho sé. Ara no el pots avisar. Viatja amb tota la família. És igual. Entens les conseqüències de dir-ho? Tu també podries conèixer algú. És molt possible. No has pensat en això? M'han ordenat no pensar. Però són persones innocents. I què? I què? És una ordre. Algú deu haver-ho tingut en compte. Sí, tu creus? Salvem més vides si la fonem. És així de fàcil per a Sí, tu? és així de fàcil per a mi. I si jo l'avise? Jo no he sentit això. Has sentit el que he dit? Einar, Què?